aigües aquest dimecres a bona part de les pastisseries de la comarca. Tot i la pluja que ha caigut durant bona part del dia, els pastissers preveuen igualar les ventes de panellets de l'any passat. Entre els més buscats, aquest, el de pinyons, que segueix sent el preferit dels consumidors. En principi, la previsió tenia que ser igual, el temps no acompanya. Havia de ser un bon any perquè feia fred. Quan fa fred es venen més panellets. Però avui tenim la pluja, que espero que canvi, però en principi la previsió és la mateixa. Els clàssics deixen pas a poc a les noves tendències. En aquest altre establiment, per exemple, enguany estrenen un panellet d'ametlla cobert de xocolata. Precisament la xocolata és cada vegada més present en aquest dolç típic de la castanyada. Aquest any com a novetat hem fet un tipus de panellet que sembla com un Ferrero Rocher, que és tot cobert d'ametlla, llavors va banyat de xocolata blanca, xocolata amb llet i xocolata negra, com a novetat. I com cada any hem fet els de sempre, pinya colada, tiramisú, llimona... Les pastisseries no eren els únics establiments amb cues aquest dimecres. També les botigues de disfresses han tingut aquests dies més feina del que és habitual. Entre els productes més demandats per aquest Halloween destaquen les disfresses de monja i el maquillatge per crear ferides. El que més han demanat és la monja i les lentilles. Ha sigut la prioritat absoluta de trajes. També el Jason, que ha sigut també agotat. Tot plegat per gaudir d'una nit especial totalment terrorífica.